Som aquí, tossudament alçat, proclamem el nom, el temps i allò que ens doli per tant. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. Novament. Per les seves llestes muntanyenques. Expert en escalada, l'any passat va pujar al Cerro Toco. No és un altre que la Maite Triasco. Potser encara és el camí. Premi en nom de totes les dones que formem part de l'entitat Unió Muntanyenca Perpinyà. Només encoratjar-nos a totes a subir els cims que us convidem. Una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum, Molt bé, Maite, campiona. una llum ens crema els ulls, fermament som aquí per conviure l'univers. Coneixent les pedres al camí, no és només un somni, també és mesura de la llibertat, l'anhel que neix en cadascú, l'afany de somiar un nou futur, que es fa de tots si ens donem la mà.